L'1 i 2 de desembre, la Palma va participar una vegada més en el gran recapte d'aliments. Gràcies a Càritas, la Palma i els voluntaris i voluntàries que desinteressadament es van involucrar tots dos dies per fer la recol·lecta, recaptant un total de 1.730 quilos d'aliments, 904 divendres i 825 dissabte. Una xifra rècord que va superar en uns 400 quilos a l'edició de l'any passat. Jo penso que ha anat molt bé, la gent del poble ha col·laborat moltíssim i aquest any, tant el dissabte com el diumenge, tant el divendres com el dissabte hem recollit molt més aliments que no pas l'any passat. Molta cosa, tant de pasta com de llegum com oli. L'oli ens arriba fins al mes de febrer. La pasta igual, fins al mes de febrer, o sigui que ara tenim 2-3 mesos de coll suficients per repartir a la gent. Per tant, ha anat molt bé. Sobretot la gent, què es demanava a la gent que donés? Teníem una llista feta ja de les coses que més o menys necessitàvem, però incidíem més que ens calia llet, molta llet, sobretot llet. Per algun motiu concret? Sí, perquè de llet sembla que n'hàgim recollit moltíssima, però a l'hora de donar, com que en donem molta també, sempre quedem curts. De llet hem recaptat 840 litres. Clar, dius, una barbaritat, és veritat, però si aquests 840 els divideixes en packs amb 6 litres, tenim 140 packs, 140 paquets que repartim amb la gent. Això ens arriba per dues vegades i una mica més, gairebé tres, però just. Hi ha el que és el tomàquet, el sucre, hi ha llaunes de sardines, hi ha colacao, hi ha l'oli, hi ha nequis per fer sopa. A més de llet, es demanava, sobretot, oli, tomàquet de llauna, natural o fregit, cacau en pols, sucre, brou, melmelada, pasta, farina, gel de bany i llegums cuits. Per què cuits? Doncs perquè és força habitual que la pobresa alimentària vagi acompanyada de pobresa energètica. D'aquesta manera, l'estalvi que suposa gastar menys llum o gas a l'hora de cuinar esdevé fonamental. A més, aquest cop i per segon any consecutiu, tots els aliments lliurats es destinaran íntegrament en el nostre municipi, a través de Càritas La Palma. Vam estar treballant amb el Banc d'Aliments i que es poguessin quedar els aliments aquí a La Palma. Nosaltres no rebem aliments del Banc d'Aliments. Nosaltres els aliments que ens venen són des d'Europa a través de la Creu Roja. Llavors ens venen aquests aliments, però no estem donats d'alta al Banc d'Aliments. Però vam poder parlar, vam negociar que l'any passat es poguessin quedar els aliments aquí a La Palma i aquest any també. L'any que ve no ho sé, però de moment aquests dos anys sí. Al principi, el gran recapte, no et podies quedar cap aliment en els pobles. Havia d'anar tot a la central i llavors la central ho distribuïen. Però això és un hàndicap important. Llavors el que van permetre és que aquests llocs poguessin quedar-se un percentatge d'aliments. Nosaltres, per la quantitat que en principi es pensava que podríem recollir, ens van dir que ens ho podíem quedar tot aquí a La Palma. Llavors, és clar, com que som Càritas, és veritat, Càritas organitza els voluntaris per treballar en el gran recapte, tot i que hi ha persones que no són de Càritas, però el fet de ser-hi allà i el fet de que aquests aliments es poguessin quedar per aquí al poble també és un estímul perquè la gent del poble comprés més aliments i ens els donés a nosaltres. I això per nosaltres ha estat molt important. Com està actualment el municipi? Si podem parlar una mica de dades i quin és l'impacte positiu que té Càritas La Palma, no? A veure, a nivell social, les persones que venen aquí són del poble. Vull dir, estrangers n'hi ha molt pocs, i venen a través de serveis socials municipals. Llavors passen per serveis socials i l'assistent social ens els deriva a nosaltres. Llavors, aquí només donem menjar i roba. I el menjar el tenim distribuït amb kits, que en diem, kit A, B o C. Què vol dir això? Que si la unitat familiar és d'una sola persona, el kit A, que hi ha menys coses, menys quilos. Si són 2-3 persones, és el kit B, hi ha més quilos, i el kit C, hi ha més quilos. Ho donem en funció de les persones que hi ha a cada família. Les persones que ens venen aquí, si agafem per famílies, perquè comptabilitzem tot per famílies, són unes 30 famílies aproximadament. Hi ha famílies que és una sola persona, hi ha famílies que en són 2-3, hi ha famílies que en són 4. Tenim de tot, però sí. Unes 30 famílies, que venen cada 15 dies. L'horari de Càritas La Palma és de 6 a 8 del vespre, els dimecres cada 15 dies, i el seu accés es troba a les escales situades al carreró de la part posterior de l'església de Santa Maria. Per poder accedir als seus serveis, s'ha de contactar inicialment amb els serveis socials de l'Ajuntament.